Evidentment, la venda ambulant no autoritzada és una activitat il·legal que no està permesa a la ciutat de Barcelona. És una activitat il·legal i, per tant, no està permesa a cap espai. No hi ha cap espai ni es permetrà que hi hagi cap espai d'impunitat a la ciutat de Barcelona. Això ho hem dit, això ho reiterem i, a més, reiterem també el nostre compromís amb el teixit comercial de la nostra ciutat. Sempre hem dit que el teixit comercial d'aquesta ciutat és un tresor. O sigui, el fet de tenir un comerç de proximitat, un comerç familiar, un comerç als carrers i a les places de tots els barris de la nostra ciutat és un model de fortalesa econòmica que redistribueix l'economia de la nostra ciutat, que dona vida i dona seguretat i cohesió social als nostres barris i, per tant, doncs, refermem que la venda il·legal no està permesa a la ciutat de Barcelona i refermem el nostre compromís amb el teixit comercial d'aquesta ciutat que sap que ens té al seu costat. I també valorar molt positivament, conjuntament amb els comerciants, que efectivament ha començat un programa específic de Barcelona Activa, que és el programa Bona Feina, amb pressupost municipal, on aquestes persones a qui nosaltres hem donat ocupació a través d'un pla d'ocupació, després es poden incorporar al mercat laboral amb els mateixos comerciants, amb unes ajudes que dona Barcelona Activa per a aquestes contractacions, que arriben fins a 12.000 euros anuals per persona contractada. Volem una solució per a les situacions de vulnerabilitat social, volem que les persones que volen treballar de forma legal i pagant impostos ho puguin fer i que portin a la riquesa i al progrés de la ciutat. Els comerciants també estan disposats a col·laborar sumant aquests plans d'ocupació que seran cofinançats per Barcelona Activa. Per tant, nosaltres oferim aquests plans a través de Barcelona Activa, els plans d'ocupació amb els que ja hem tret a més de 130 persones dels carrers de Barcelona. Demanem a la Generalitat que s'assumi aquesta estratègia i sobretot a l'Estat que permeti aquests permisos de treball perquè efectivament, a part de fer la gestió policial que nosaltres hem de fer l'espai públic, sobretot les administracions, hem de buscar una solució estructural al problema estructural i per tant cal que les persones que avui estan condemnades a treballar il·legalment ho puguin fer legalment i així realment tinguin una solució definitiva per no haver d'estar als carrers amb aquesta venda il·legal que es dona a la nostra ciutat i a tantes altres actualment.